Bona tarda, benvinguts. Els veïns del barri de les Arenes s'han concentrat aquest dijous al vespre per rebutjar la mort de dos veïns i condemnar l'assassinat d'una dona la passada matinada de dimecres. Centenars de persones han fet un minut de silenci en record de les víctimes de la violència de gènere que aquesta setmana ha patit al barri. Els veïns han animat a denunciar qualsevol tipus de violència perquè no es repeteixin morts com les de Sandra i Jesús. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat. D'aquest dia ho fem en el següent sumari. La taula ciutadana d'igualtat i usos del temps es va constituir a l'octubre per gestionar el temps de forma diferent. S'han fet diverses trobades sectorials i el proper dilluns es reunirà per valorar les propostes. El Terrassa ha de buscar la reacció al camp d'un perillós Paralada. L'equip de David Pirri no es pot permetre una nova ensopegada per no despenjar-se més de la zona de playoff nasant s’estrena a Terrassa amb un concert homenatge a Uvidi Montlló. El recital dona el tret de sortida a més d’un centenar d’espectacles en 81 dies. Concentració i minut de silenci a les arenes en record per la víctima de la violència de gènere que aquesta setmana, ha patit el barri per la mort de dos veïns. El cas continua amb la seva investigació des de l'àrea criminal dels Mossos d'Esquadra. Les arenes es concentra per rebutjar la mort de dos veïns seus i condemnar l'assassinat d'una dona la passada matinada de dimecres. Centenars de persones s'han concentrat aquest dijous al vespre davant l'associació de veïns i han fet un minut de silenci en record de les víctimes de la violència de gènere que aquesta setmana ha patit al barri. A l'acte ja ha assistit una àmplia representació institucional. La regidora Teresa Casals ha dit emocionada que la família es trobava afectada, però serena. Els veïns han animat a denunciar qualsevol tipus de violència perquè no repeteixin morts com les de Sandra i Jesús. Les noves circumstàncies socials, polítiques o econòmiques estan generant noves realitats, noves formes de violència, A todas ellas, sin excepción, instamos a la ciudadanía a asumir la violencia de género como un problema público y social, ante el que debemos actuar todos y todas, y a tomar conciencia de que estamos ante un delito. Solo una sociedad que combate y condena la violencia de género es digna de llamarse democracia. La policia va rebre un avís la passada matinada de dimecres informant que en una casa del carrer Aneto hi havia dues persones mortes. Una dona de 39 anys havia estat assassinada pressuntament pel seu company de 44 anys i posteriorment s'hauria suïcidat. Tots dos tenien un fill en comú que se n'ha fet càrrec als avis. Molts veïns es van mostrar sorpresos en tractar-se d'una parella que mai havien demostrat problemes entre ells. Els Mossos van confirmar que no hi havia cap denúncia per maltractament previ als fets. El cas s'investiga ara des de l'àrea criminal dels Mossos i Terrassa viu dos dies de dol oficial decretats per l'Ajuntament. Arribar a un gran consens per racionalitzar els horaris de Terrassa. La taula ciutadana d'igualtat i usos del temps es va constituir a l'octubre amb aquest objectiu. Des de llavors s'han fet trobades sectorials i aquest proper dilluns es torna a reunir per valorar una trentena de propostes. Dediquem moltes menys hores a la família, dormim una hora menys diària i treballem 200 hores més a l'any que els alemanys, per exemple. En canvi, la nostra productivitat és molt més baixa. Els experts coincideixen en la necessitat de gestionar el temps de forma diferent. La taula ciutadana d'igualtat i usos del temps es va constituir a l'octubre amb aquest objectiu. Des de llavors s'han fet trobades sectorials i el proper dilluns es tornarà a reunir per valorar la trentena de propostes propostes aportades per les diferents entitats, sindicats i partits polítics que la formen. Cal, diuen, detectar quin és el ritme de Terrassa i arribar a un gran consens per introduir modificacions. Doncs el primer s'ha de canviar per normativa. I s'ha de fer un reset, tal qual un reset acordat entre tots els sectors de la ciutat i de la societat, evidentment. Aquest canvi de xip general no serà fàcil i requerirà anys per fer-se realitat. El Magro creu que passa per aplicar el sentit comú i l'ètica i per fer una jornada laboral contínua. D'aquesta manera s'acabaria la feina abans i s'alliberaria temps per dedicar-lo a la família, a l'oci, a la formació i a la participació en la vida ciutadana i política. Per aconseguir-ho cal que les patronals s'assumin al gran pacte de ciutat, diu Almagro. Per predicar amb l'exemple, l'Ajuntament vol racionalitzar les agendes dels comandaments i càrrecs electes i ha fet formació. També s'ha elaborat un decàleg de bones pràctiques que s'haurà d'aprovar en Junta de Govern. Un primer objectiu és que les reunions al consistori siguin més productives. Acabar amb el presencialisme i utilitzar les noves tecnologies per compartir informació podria ser una solució senzilla d'aplicar. Racionalitzar el temps i poder conciliar millor la vida familiar i laboral és un tema que preocupa especialment a les dones, però si s'aconsegueixen canvis, els beneficis revertiran en la societat en general. De moment, l'eix central i el lema dels actes que comemoraran el Dia Internacional de les Dones aquest 2015 a Terrassa serà el temps i les dones. La Fira d'Igualtat, que també se celebrarà al març d'aquest any, seguirà el mateix tema. Així ho ha anunciat la regidora de Polítiques de Gènere i Usos del Temps, el Modena Almagro. La conferència central dels actes del 8 de març anirà a càrrec de l'anterior presidenta de l'Institut Català de les Dones, Sara Verbel, una de les persones que més sap de la possible reforma horària i la seva viabilitat. I és la persona que més diagnosi, informes, criteris té i que està aportant dins de la comissió d'estudi que s'ha format al Parlament de Catalunya precisament per estudiar si és, si és viable una reforma horària i que ho pugui compartir amb la ciutadania de Terrassa. Polèmica entre la Generalitat i l'Ajuntament de Terrassa arran de l'anunci del govern català de fer inspeccions i imposar sancions si detecten pisos de protecció oficial construïts per promotores públiques i privades que estiguin desocupats. De moment, el govern català ha demanat que s'ocupin els pisos a 11 ajuntaments de l'àrea de Barcelona. El de Terrassa és un d'ells. Entre 2007 i 2013 un total de 33.199 pisos van rebre la qualificació de protecció oficial a Catalunya. D'ells gairebé 17.000 van ser construïts per promotors públics. La Generalitat ha posat en marxa un programa d'inspeccions per detectar pisos de protecció oficial de l'àrea de Barcelona construïts per promotores públiques i privades que estan desocupats. Ja s'han inspeccionat més de 800 habitatges qualificats com a protegits entre el 2007 i el 2013 que presumptament mai han estat adjudicats. La llei diu que aquestes vivendes han d'estar sempre habitades. La Generalitat ha enviat un escrit a 11 ajuntaments de l'àrea de Barcelona, entre ells Terrassa, perquè el govern català afirma que la competència sancionadora en aquesta matèria és municipal. Són aquelles poblacions on s'ha detectat un major índex de pisos buits. El govern català demana als consistoris que tramitin diligències per poder evitar-los o, en cas contrari, obrin un expedient sancionador. El Departament de Territori i Sostenibilitat recorda que si no actuen els consistoris, ho farà la Generalitat, i les sancions podrien oscilar entre els 6.000 i els 9.000 euros per cada pis buit. La segona fase d'inspeccions es farà la propera setmana i es focalitzarà en promocions vinculades a entitats financeres. El motiu és que el 30 de gener finalitza el termini perquè les persones jurídiques que hagin adquirit habitatges de protecció oficial els mobilitzi i els ocupi. Doncs bé, la resposta de l'Ajuntament ha estat immediata. L'alcalde Jordi Ballart s'ha mostrat indignat i ha negat que Terrassa tingui 116 habitatges de protecció oficial buits. Del miler de pisos que té la Societat Municipal d'Habitatge, només 14 estan sense ocupar i 38 estan assignats a emergències o al rellotjament de famílies provinents de l'esponjament de Can Anglada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha expressat en un comunicat la seva indignació per la manca de rigor de la Generalitat davant un problema tan greu com és la crisi habitacional. Ballar nega que a Terrassa existeixin 116 habitatges municipals buits. Aquesta xifra és errònia, diu, i surt de creuar les dades entre pisos construïts i visats, els que tenen la certificació necessària per vendre'ls. Els 116 són els que no estan visats. Ballard desmenteix que la Generalitat hagi comprovat sobre el terreny el nombre real d'habitatges buits i emplaça la Generalitat a enviar inspectors per comprovar el nombre exacte de pisos desocupats en lloc de fer suposicions. En realitat, dels 957 pisos al parc total d'habitatges que és propietat de la Societat Municipal d'Habitatge de Terrassa, només 14 no han tingut cap ús ni assignació des de la seva construcció i es troben en procés d'adjudicació. Altres 12 han estat escrits a la mesa d'adjudicació per a situacions especials d'emergència, desnonaments o allotjaments temporals. Uns altres 26 estan actualment desocupats, però sí que tenen una assignació el reallotjament de famílies afectades per l'esponjament de Can Anglada. En total, 14 habitatges, buits i 38 assignats a emergències o reallotjament de famílies. Jordi Ballar lamenta que la Generalitat hagi posat en el mateix sac els habitatges de protecció pública i els habitatges buits propietat de les entitats financeres. Ha recordat que una cosa són les promocions realitzades per donar resposta a un problema d'accés a l'habitatge i altres són els pisos pisos buits perquè les entitats financeres han desnonat famílies i ara no fan cap esforç per reocupar-los. Finalment, Ballar considera que els requeriments a uns ajuntaments per tenir pisos buits no s'ajusten a dret i parteixen d'una interpretació errònia del marc legal. Diu que actuar en cas d'habitatges buits correspon a les administracions locals i a la pròpia Generalitat. Per aquest motiu, l'obertura d'expedients correspondria al govern català. S'ha conegut fa uns minuts. S ha fet el sorteig a Barcelona de la Copa de la Reina de Waterball amb la participació del club Natació Terrassa. I hem de dir que el sorteig ha anat força bé pels interessos de l'equip agrenc, ja que ha aconseguit evitar en les primeres rondes els tres equips que eh, són forts en aquesta categoria, en aquesta competició, com són el Sabadell, el Mataró i el Mediterrani. L'anfitrió, el Sant Andreu, serà precisament el rival, el primer rival del Natació Terrassa en aquesta Copa de la Reina de Waterpolo. Aquest partit a quarts de final es jugarà el dia 6 de febrer. I parlem ara de futbol. Dos punts dels últims 12 possibles. Aquest és el bagatge negatiu del Terrassa Futbol Club que aquest diumenge a Paralada intentarà trencar amb algun resultat positiu. La novetat d'aquest partit podria ser la incorporació Gallego. El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge un autèntic examen a Paralada. Tot i que l'equip empordanès acaba de pujar de categoria i el seu objectiu és la salvació, la dinàmica negativa de resultats dels de David Pirri fa encara més perillós aquest partit. Amb dos punts dels últims 12 possibles, l'equip a Garenc no es pot permetre una nova ensopegada per no despenjar-se més a la zona de play-off ara a 5 punts. Una derrota podria provocar una caiguda molt important de llocs a la classificació. Fins i tot el pare Lada, a només dos punts del Terrassa, li passaria per davant. El conjunt de Nacho Castro ve de guanyar 1-2 al camp del Cué, al Vila Sadamar, trencant així una ratxa negativa de resultats, ja que només havia sumat un punt dels 15 possibles. A més, el Terrassa no té un bon record del partit de la primera volta, ja que el Paralada es va emportar els 3 punts a l'Olímpic. David Pirri assenyala la perillositat del seu rival en les jugades a pilota aturada. Un equipo que, que ha tenido el bajón, com era de... de esperar de inicio de de temporada y es un equipo muy intenso en en su casa, en el que lo basa mucho en el juego aéreo con con un gran lanzador y y, y bueno, es un equipo en el que de, de mitad de tabla, en el que en el que tiene un jugador de de calidad, un buen balón parado y, y en el juego aéreo son y en contraataques son son jugadores. O sea, es un equipo peligroso. Para aquest partit el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Juli lesionat, ni Javi González sancionat. La novetat a la convocatòria serà la de l'última incorporació al davanter Gallego, que ja podria disposar dels primers minuts. Juan Manuel Martín Vares serà l'àrbitre encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Doncs com ja hem apuntat, la novetat de cara al partit contra el Paralada podria ser la del davanter Juan Antonio Gallego Vera. El jugador ha estat presentat aquest dijous. Gallego, davanter centre de 23 anys, prové del Loja de la tercera divisió andalusa. Havia marcat 8 gols a la Lliga i aquests números no han passat desapercebuts per molts equips. Jaume Bonet, que l'ha acompanyat a la presentació, ha assenyalat que Josep Casasalles es queda definitivament a la plantilla després de recuperar-se de la lesió i que Gallego no serà l'última incorporació abans que es tanqui el mercat d'hivern. N'espera un més, un defensa que pugui jugar també al mig del camp. L'escollit és David López, però el Rubí no li dona la baixa. El director esportiu, però, no descarta que hi hagi fins a dos fitxatges. Això, però, comportaria donar alguna baixa a la plantilla. No, no, para nada, chao, desde que... Venir aquí es otra oportunidad grande para, para demostrar lo que vengo haciendo, que, que es lo mío, que marca goles y en primer lugar de la gracia a Jaume, a la dirección deportiva, al cuerpo técnico, porque Desde el primer momento que pusieron mi nombre sobre la mesa, fue me dijeron a mí y tengo que estar agradecido a ellos. Principalmente lo que me han pedido es que de aquí a final de temporada, de día 15 goles, y, y que podamos meterlo en el playoff para hacer la segunda vez. La plantilla no está tancada, están trabajando en otras posiciones, y no? de aquí a divendres que ve, yo pues creo que puede haber alguna incorporación Yo pienso en el playoff, y a ja medida que cuando me incorporaba aquí, no solamente quería... Volia... ajudar l'equip a posar-se al playoff, sinó que si ens posem puguem tindre possibilitats de, de pujar i les incorporacions que, que hàgim de fer han de ser de gent veterana i qualificada, perquè proves, entre cometes, ara no toquen. Gallego arriba a Terrassa procedent de Terres Andaluses i Vicky Lossada abandona el Barça per marxar a Londres. La jugadora garenca ha fitxat per l'equip femení de l'Arsenal l'Arsenal Ladies, segons ha fet oficial el mateix club londinenc. L'Ossada s'havia incorporat aquesta temporada al Barça després de la seva aventura americana al Western New York Flash. La gran temporada que estava fent la Terrassenca havia despertat l'interès de molts equips. Al final, l'Ossada ha escollit la Premier, on coincidirà amb Pedro Martínez Lossa, el tècnic que va apostar per ella a la Major Soccer League i amb la internacional Natalia Pablos. Vicky viatjarà a Londres a partir de l'1 de març, per incorporar-se a la pretemporada del seu nou equip. I ara us parlem d'hoquei sala femení. Quatre equips terrassencs participaran al Campionat de Catalunya. Aquest cap de setmana arrenca el torneig femení català de sala en categoria absoluta amb la presència de l'Atlètic Agara, Club Deportiu Terrassa i Agara 1935. El júnior és el vigent campió. La final es jugarà el dia 1 de febrer a Can Sales. Aquest cap de setmana comença el Campionat de Catalunya Femení d'Hockey Sala amb la celebració de les dues primeres jornades. Hi participen set equips, quatre d'ells terrassencs, Atlètic, Club Egara, Club Deportiu Terrassa i Gara 35. Els altres tres són el Castell de Fels, el Futbol Club Barcelona i el vigent campió, el Júnior. El gran absent al torneig serà el Polo. Els dos escenaris dels partits són el Pavelló de Can Sales i el del Club Egara cada equip haurà de disputar dos partits tant dissabte com diumenge. Els primers seran dissabte a les 3 de la tarda amb els derbis locals entre Gara i Gara 35 i Club Deportiu Terrassa Atlètic. Entre el divendres 30 i el dissabte 31 de gener es disputarà l'última jornada, donant de sortir els quatre semifinalistes. La final està prevista el diumenge 1 de febrer al Pavelló de Can Sales. Mentre aquest cap de setmana es dona el tret de sortida al torneig femení, el masculí es resoldrà amb la disputa de les dues últimes jornades entre aquest divendres a la nit i dissabte. Júnior, el grup A, i Vallès, el B, lideren la classificació. La final serà aquest diumenge a la una de la tarda a Can Sales. Arriben les noves propostes escèniques del Centre Cultural. Aquest dijous s'ha presentat la nova temporada de primavera. Hi haurà una vintena de propostes a partir de febrer. La temporada començarà el dia 6 amb el concert de Pep Sala. En dansa es podrà veure per primera vegada a Terrassa el Ballet Nacional d'Espanya. I en circ tindrem XY, considerada la millor companyia acrobàtica a Europa. El Centre Cultural estrena al febrer la nova programació de la temporada de primavera amb una vintena de propostes que van des de la dansa, el circ i els concerts, el teatre i les exposicions. El Centre Cultural, malgrat haver perdut el suport de la Caixa de Terrassa, continua en plena activitat i amb un projecte avançat i breu que inclús, tant en nombre d'espectacles com en qualitat, jo crec que no, que no hem perdut, sinó més aviat al contrari. Jo crec que hem anat pujant cada vegada el llistó una mica més. La temporada començarà el dia 6 amb el concert de Pep Sala, que inicia a Terrassa la seva gira de presentació del seu nou disc PS, després d'una absència de 5 anys. Això és un concert que doncs, presentarem aquest nou disc, però també hi ha espai per eh, cançons de, de tota la vida i... Eh, els, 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 els que la gent suposo que espera doncs, per escoltar temes de sauda, que em vaig portar un tren de, de, de mitjanit, etc. En l'àmbit musical Gràcies. també es podrà escoltar el prestigiós percussionista Mulato Estatque i la gira de comiat de l'Orquestra Plateria. La temporada de dansa portarà per primera vegada a Terrassa el Ballet Nacional d'Espanya. També hi passaran Víctor Ullate, el Ballet Nacional d'Argentina, i la renovada versió de la Venta Fox de la companyia La Moff. Aquest ballet, en dos actes, Eh, música de Prokofiev és el que podrem veure com per començar aquesta temporada. Una proposta, eh, fins i tot en algun moment, de, amb, un, amb un toc d'humor eh, que es veurà en diferents moments de, de, de la proposta coreogràfica i amb uns ballarins molt, molt, molt a prop del públic. Pel que fa als espectacles de circ, els espectadors podran gaudir de XY, considerada la millor companyia acrobàtica a Europa, i dels despistats de Pepa Plana i Toti Turonell. També es podrà veure l'espectacle de clown Marabunta Crazy Clown and Music Show, Violeta, del col·lectiu La Persiana, i Rudo, de Manolo Alcántara. Jo soc equilibrista i malabarista, però treballo molt més el desequilibri que l'equilibri. I amb aquest espectacle, a part, la precarietat. Per mi el circ, més enllà que faci contemporani, no soc un artista clàssic, però el component risc i circ està lligat. A més, visitarà la sala de la Rambla el monologuista Leo Harlem i el sempre controvertit Leo Bassi, per primera vegada a la ciutat. I en teatre, Ferrés Brothers i companyia portaran el seu espectacle de petit format tripula, Harket Protocolo, de Panic Map, i per festa major, la estranya pareja amb Joan Pera i Antonio Deixen. Barna Sants estrena festival a Terrassa avui divendres amb un concert homenatge a Ovidi Molló. El recital que dona el tret de sortida a més d'un centenar d'espectacles en 81 dies és l'espectacle Ovidi, poema sense acabar, de Tot i Soler, en record el que havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions. Terrassa acull l'acte d'inauguració del Festival de Cançó d'Autor Berna que arrenca aquest dissabte al vespre a l'Auditori Municipal amb un homenatge a Ovidi Montlló en el 20è aniversari de la seva mort. El recital que dona el tret de sortir de més d'un centenar d'espectacles en 81 dies és un concert de tot i soler en record el que havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions. Ovidi, poema sense acabar, fa al·lusió a un poema de Joan Salvat Papaseit, a qui tant Ovidi com Toti havien musicat junts i per separat. El cantant del coi reviurà a través de les paraules de l'actor Joan Massot Kleiner i en la veu de la cantant Gemma Homet. Tots dos cantaran a una vida i una obra inacabades a un artista que va marxar massa aviat. Ovidi Montlló rebrà d'altres homenatges en aquesta vintena edició del Festival de Cançó d'Autor. Gràcies, Ovidi, es podrà veure el 12 de febrer a l'Auditori Barrades, Ovidi Popular al Centre Artesà Tradicionarius el 20 de febrer, o Versa a una proposta de la companyia La Dependent, el 10 de març a la sala Ovidi Montlló del Mercat de les Flors. Fins al 14 d'abril, el Festival Barna Sants oferirà més de 100 concerts amb una llista important de cantautors dels països catalans i d'altres d'arreu d'Europa i amb un increment notable d'artistes d'Amèrica Llatina. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa continua aquest diumenge amb la tercera funció. Estem parlant de teatre. Serà amb l'obra Un esperit burleta de Noel Coward a càrrec del grup de teatre Nyoca d'Enmetlla del Vallès. La trama de l'obra gira al voltant d'un escriptor que necessita informació pràctica sobre l'ocultisme per a la seva propera novel·la. Per aconseguir-la, convida a sopar una experta en temes esotèrics. El Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La representació es farà aquest diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. Molt bé, de seguida estarà tot a punt. Li has dit a la dita l'encim de bon? Sí, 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 va dir. I acabem parlant-vos de l'escriptora Cita Grau, que ha presentat el seu llibre a l'Ateneu Terrassenc. Després de superar un càncer, es va veure amb la necessitat d'escriure i transmetre un missatge d'esperança per a totes aquelles persones que passen per moments complicats. Cita Grau ha presentat el seu llibre La sonrisa de les margarites aquest dijous a l'Ateneu Terrassenc. Després de superar un càncer es va veure amb la necessitat d'escriure i transmetre un missatge d'esperança per a totes aquelles persones que passen per moments complicats, com pot ser el cas d'una malaltia. A La sonrisa de les margarites, Grau comparteix la seva experiència pròpia i assegura que el primer pas per arribar a superar una situació difícil és, primer de tot, acceptar-la. Jo des del principi vaig tenir la certesa que volia lluitar per viure, llavors és tindre clar si un vol viure o vol preparar-se per una altra cosa, no? I llavors des de la, des de la vida, des de l'alegria, doncs i des de saber sobretot qui ets, tot és com a molt més fàcil. Llavors tot a, a sana per si sol, quasi totes les situacions, i l'alegria i la sanació forma ja part de tu. Grau ha estat acompanyada per l'oncòloga de l'Hospital de Sant Joan de Reus, Lola Martín. Amb aquesta informació tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin bona tarda i molt bon cap de setmana.